Bé, bona tarda, gràcies, presidenta. Volia començar amb una prèvia. Avui s'acabava el judici dels 9 de Lledoners. Celebrem que s'hagi absolt a 6 dels 9 acusats, però és indispensable que la Generalitat es retiri de totes les acusacions, que s'acabi d'una vegada per totes la doble penalització. Sí, avui s'han retirat de 6, però en queden 3 a qui els demanen 5 anys. Per tant, una abraçada a totes les companyes dels 9 de Lledoners. I per continuar, una salutació a les companyes i companys de treballadors del transport sanitari que avui estan a fora. Aquest matí, senyor Argimon, no ha passat a saludar els treballadors del 061 que estan en vaga indefinida i que porten mesos esperant que vostè reuneixi amb ells, i avui vostè ha passat per davant i no s'ha parat ni a saludar. Entenem que, malgrat siguin treballadors d'empreses externalitzades, l'última responsabilitat la té la Conselleria de Salut i que, per tant, estaria bé que en algun moment es dirigís a aquests treballadors que fa anys que estan reclamant millores en les seves condicions laborals i que fa anys que estan reclamant que el transport sanitari passi a ser de gestió pública en mans del SEM. Perquè els serveis públics i, per tant, el sector públic català és l'eix vertebrador perquè qualsevol societat pugui tenir una actuació positiva en relació a remoure els obstacles que suposa una realitat socioeconòmica profundament desigual i que moltes vegades massa expressa discriminacions. La sanitat i tantes altres expressions dels serveis públics de la societat no es poden entendre sense l'impuls del poder públic. El transport sanitari es transforma en moltes ocasions en la primera porta d'entrada del sistema sanitari. Per tant, un transport sanitari públic, universal i gratuït és un element determinant per a una sanitat pública de qualitat. També el sector públic és un motor econòmic i social fonamental, tant directe com indirecte. Segurament l'expressió de la crisi de la Covid-19 ha fet veure de manera més crua la importància dels serveis públics i la necessitat que tinguem un sector públic català fort. I en aquest sector públic, si hi ha una peça clau o essencial als serveis públics, són els treballadors i les treballadores que en formen part. No hi ha sector públic català sense treballadores i treballadors, perquè no existiria el sector públic i difícilment hi pot haver sector públic de qualitat en base a treballadors i treballadores precàries. El model de gestió coordinat pel Servei d'Emergències Mèdiques, superant l'anterior realitat en la qual el transport sanitari no urgent era coordinat pel Servei Català de Salut, però no l'urgent, no ha estat un problema, sinó un encert. En això estem d'acord. La coordinació conjunta de l'urgent i del no urgent és un encert. El que sí que ha estat un fracàs ha estat el model de gestió per a empreses privades del transport sanitari urgent i no urgent. Sens dubte, són diferents les perspectives que ens porten a veure una realitat de model de gestió insuficient, ineficient i perjudicial per a usuàries i treballadores. Hem pogut veure com el servei com a tal s'ha desenvolupat per la majoria de les empreses incomplint els plecs i el contracte que els atribuïa la gestió. Podríem expressar-ho de diverses maneres, però una de les que utilitzem per expressar-ho és quantitativament, després d'analitzar les dades que el mateix Departament de Salut ha facilitat. Increment d'un 78% de les reclamacions d'usuàries, manca de coordinació entre unitats centrals i territori, empitjorament del sistema d'assistència, envelliment de la flota de vehicles i mala gestió de les rutes programades. Si això a la vegada també hi afegim el reconeixement que fa el Departament de Salut sobre les penalitats imposades a les empreses adjudicatàries, tindríem, simplement per un període que va des de final de 2015 fins a final de 2018, 88 penalitats derivades de 67 expedients, un valor de més d'un milió d'euros en multes. I el que això arriba a significar respecte al grau d'incompliments. I hauríem de tenir clar que en aquests incompliments no hi són tots, no? Sinó que és la suma dels que se n'ha derivat actuacions per part del Departament de Salut. Per tant, que hi podem trobar molts més incompliments, perquè les irregularitats han estat i són moltes més.
I quan parlem d'irregularitats, per tenir clar a què ens referim, hem de parlar d'insuficiències i ineficiències en el servei públic de transport sanitari gestionat per empreses privades que repercuteixen o poden repercutir en la salut de les persones i el funcionament del sistema sanitari públic. Hem de parlar també d'un alt nivell d'inequitat de la prestació del servei si fem la comparativa entre diferents territoris de Catalunya. En especial, podem mirar les Terres de l'Ebre, on en alguns supòsits fins i tot han estat o s'ha donat el servei a través de taxis o d'altres sistemes de transport per la incapacitat de les empreses que el gestionen de dur a terme el servei en condicions. Però pel que fa a les condicions laborals dels treballadors i treballadores que presten el servei, també hem d'observar o observem baixos salaris, ritmes de treball no desitjables i incompliment de la normativa laboral de manera sistemàtica. Aquestes circumstàncies han obligat els sindicats a convocar diferents vagues al llarg dels darrers anys davant dels múltiples incompliments i les insuportables condicions laborals. Aquí i ara cal fer un reconeixement i un agraïment als treballadors i a les treballadores del sistema o del transport sanitari urgent i no urgent, que més enllà dels incompliments empresarials, elles i ells han desenvolupat el servei públic amb la màxima professionalitat. Però no és el primer cop que aquí al Parlament parlem de la problemàtica que suposa l'externalització del transport sanitari. Arribem aquí després d'haver-ne parlat diverses vegades les darreres legislatures. Hi ha hagut preguntes i seguiments a la Conselleria, però hi ha hagut també mocions, resolucions al llarg dels darrers anys. A la 11a legislatura trobem mocions i resolucions on s'insta el govern a avançar cap a la gestió, titularitat i provisió públiques del transport sanitari. Mocions i resolucions aprovades. La 12a legislatura, el Parlament de Catalunya, també va aprovar una moció on s'especificava que s'havia de preparar el procés d'internalització de la gestió dels serveis de prestació del transport sanitari i que una vegada finalitzades les adjudicacions actuals s'havia d'iniciar, si no s'havia fet efectiu abans, la gestió i la provisió públiques. Arribem a les portes dels processos de renovació d'algunes d'aquestes adjudicacions. Per tant, una vegada més, mocions incomplertes. Però és que aquesta legislatura, fa alguns mesos, vam aprovar també una moció on s'instava el govern a internalitzar el 061 i el transport sanitari, mes de juliol. Per tant, aquí, en el Parlament de Catalunya, s'ha acordat que la gestió privada indirecta havia de finalitzar i passar a gestió i provisió públiques. Perquè el transport sanitari és una prestació que s'ha de dur a terme de forma coordinada i integrada amb el funcionament del sistema sanitari. Perquè el transport sanitari s'ha de portar a terme mitjançant els procediments i protocols que garanteixin la correcta ordenació de la demanda, idònia utilització dels recursos, respecte al principi d'igualtat en l'accés i l'ús adequat i responsable i la no utilització abusiva o desviada. Perquè sense perjudici del que preveu la cartera de serveis comuns del transport sanitari, pel que fa al transport sanitari no assistit i al transport sanitari assistit, a l'efecte de l'accés a la prestació del transport sanitari en l'àmbit de CatSalut, el transport sanitari es classifica en transport sanitari urgent i en transport sanitari no urgent. Per tant, no té sentit classificar-lo o pretendre gestionar-lo de manera separada. El transport sanitari s'ordena amb aquesta classificació, però el transport sanitari és un, l'urgent i el no urgent. No s'hi val a fer separacions, perquè si el transport sanitari urgent és necessari molt sovint per entrar a l'hospital, el transport sanitari urgent, no urgent, és necessari per sortir de l'hospital i perquè hi hagi entrades hi ha d'haver sortides. I, per tant, parlem de transport sanitari en general. Però és que en data 3 de febrer, per fer una mica d'història, de 2014, es va formalitzar un encàrrec de gestió del CatSalut a l'empresa pública SEM, amb l'objecte de portar a terme la gestió, la coordinació, el control i el seguiment del servei del transport sanitari a Catalunya. El SEM, que és mitjà propi instrumental, el que va acabar fent va ser subscriure amb CatSalut el corresponent encàrrec de gestió, pel qual el primer encarrega el segon. CatSalut encarrega al SEM la gestió íntegra d'aquest servei públic de transport sanitari a Catalunya, així com el control de la gestió dels contractes. Aquesta segona part hem vist al llarg d'aquests anys que s'ha fet de manera insuficient i massa sovint a posteriori després de les irregularitats i no a posteriori.
A aquest encàrrec de gestió del 2014 s'hi va afegir el 2015 una addenda referent al seguiment de la facturació i a l'abonament de la prestació dels serveis que es va prorrogar fins al desembre del 2015. És a partir d'aquell moment on es van subscriure contractes entre CatSalut, el SEM i empreses mercantils privades per la realització de la gestió dels serveis de transport sanitari en la modalitat urgent i no urgent. Diversos lots repartits arreu del territori que des de 2017 han costat o hem pagat més de 630 milions d'euros. Entre 2015 i 2018 hi ha penalitats per valor d'un milió per irregularitats comeses per les empreses. Però, mentrestant, CatSalut i el SEM han seguit pagant religiosament més de 630 milions per un servei que el propi SEM i CatSalut reconeixen que té irregularitats i que, a més, els treballadors de manera sistemàtica han denunciat vulneracions de drets laborals. Són aquests els elements als que hem fet referència ara i portem anys fent referència que ens porten a posar aquesta proposició de llei aquí. Però hi afegim també la voluntat d'exercir expressions de sobirania, de recuperar gestió pública com a eina de construcció de sobirania i la necessària aposta per la millora del servei públic de transport sanitari, el que porta, com deia, aquesta llei, la internalització del transport sanitari de Catalunya en modalitat urgent i no urgent, de la qual l'empresa pública SEM té l'encàrrec de CatSalut per dur a terme la gestió, la coordinació, el control i el seguiment i que es gestiona actualment de manera indirecta a través d'empreses privades. Avui comença el procés de tramitació d'aquesta llei. Esperem poder millorar-la, però esperem sobretot que ningú intenti ni dividir treballadores, que és allò típic que es fa quan es veu que hi ha els treballadors organitzats a les portes dels llocs reclamant els seus drets, i que sobretot tothom tingui clar que allò important és preservar un sistema de salut públic que sigui realment universal, que garanteixi drets laborals, però que garanteixi, sobretot, que tothom té les mateixes condicions d'accés a un dret fonamental com és el dret a la salut. I això passa perquè el SEM, perquè el govern, perquè la conselleria assumeixi la seva responsabilitat en la gestió d'un servei essencial com és el transport sanitari. I això passa perquè ens comprometem en aquest Parlament, d'una vegada per totes, perquè es deixi d'utilitzar el sistema sanitari per transferir de manera directa i indiscriminada diners públics a empreses privades que el que busquen amb això és maximitzar beneficis i que no tenen en compte el servei que estan prestant. Em queden 2 minuts. En gastaré 10 per dir que no penso contestar al grup de l'esmena a la totalitat. No contestaré a l'extrema dreta des d'aquest faristol. Moltes gràcies.